ciències. Confusionalmon. Ell creu que sap molt amb Mila i el doctor savi experimentarà muntó. De tots colors. Set ciències. Set ciències. Hola, Mila. Quina sorpresa. Però què et passa, que t'has tornat de tots colors? Què dius? Això de tornar-se de tots colors, què vol dir? És una frase feta, set ciències. Moltes voltes, quan una cosa ens fa vergonya, la cara se'ns posa roja i això li diem tornar-se de tots colors. Ah, ja, ja. Però no, no, no. Per cert, que no hi ha motiu per avergonyir-se per ballar, tot siga dit. Avergonyir-me jo per ballar? Però què dius? Bé, escolta'm, ja que ens ve de passada, pensa que avui podem parlar dels colors, perquè saps per què veiem colors, set ciències? Això sí, i tant que sí. Els colors són unes pintures que tenen els objectes a dintre i que venen de... Para, no emboliques més, que ja veig per on vas. No? No em digues que no és així. No, doncs crec que no. Resulta que els colors venen de com els diferents colors que conté la llum es reflecteixen o no en els objectes, podríem dir de forma resumida. Colors de la llum? Però si la llum és blanca, quina bogeria! Sí, sí, és blanca, però no com tu et penses. En realitat, la llum blanca conté tots els colors purs que els éssers humans poden veure. Sí? Que la llum blanca està formada per molts colors? A veure, demostra-me-ho. Doncs mira, no se m'ocorre com fer-ho, però saps qui ho pot saber? No m'ho digues. Que no recorde molt bé la seua cara. El doctor Savi? Clar que sí! Doctor Savi, hola! Podria vostè mostrar-nos els diferents colors que conté la llum blanca? Hola, doctor! Hola, aprenents de científic! I tant que sí, que puc mostrar-vos-els. Com sempre, farem un xicotet experiment. Un molt paregut al que va fer el científic del segle XVIII, Isaac Newton, per a demostrar la descomposició de la llum blanca en els diferents colors que conté. Necessitarem un recipient amb un poc de profunditat. Aigua, un petit espill de tocador, una llanterna i un full de paper blanc. Ah, i la companyia d'un adult, és clar. Comencem! En primer lloc, omplirem el recipient amb aigua. Després, ficarem l'espill dins de l'aigua amb una inclinació, de manera que la meitat romanga per sobre de la superfície de l'aigua. Ara, enceneu la llanterna i envieu el feix de llum a la part de l'espill que està sota l'aigua. Preneu el full de paper en blanc. Poseu-lo enfront de l'espill i mireu què hi apareix. La llum blanca de la llanterna, en realitat, està composta de molts colors. L'aigua corba o refracta la llum i la descompon en els colors de l'arc de Sant Martí. L'espill reflecteix els colors en el full de paper, tal com podeu veure. És clar, doctor Savi. Com vostè diu, la llum blanca està composta per molts colors. Quan un objecte rep la llum, segons la substància de la qual estiga fet, n'absorbís alguns de colors i en reflecteix d'altres. Els que reflecteix són els que veiem com el color que té. Un objecte verd absorbís tots els colors, menys el verd. Un objecte blanc els reflecteix quasi tots. I un de negre els absorbís quasi tots. Bé, Mila, ja ho he entès. La llum blanca és la mescla de tots els colors. Molt bé, set ciències. Però tinc un dubte. Dis-me. Heu parlat de molts colors i dels colors de l'arc de Sant Martí. Però quins colors són aquests? Sí, en realitat l'arc de Sant Martí és un gradient continu de colors, però es considera que aquests poden definir-se en set colors fonamentals.
roig, taronja, groc, verd, cian, blau i violeta, els quals equivalen als esmentats pel científic Isaac Newton al 1704, amb un experiment molt paregut al nostre. Ah, molt bé. En prenc nota. Ara ja conec tots els colors. No tan ràpid, set ciències. En realitat, aquests són només els colors purs o monocromàtics, que vol dir que estan formats per un sol color. N'hi ha d'altres que estan formats per la mescla de diversos colors com el rosa o magenta. Pensa en com seria d'avorrida la vida només amb set colors. Sí que ho seria, sí. Set ciències! Amb mi, la i el doctor Sabi, expert.